Des que van arribar al carrer Major, baixa aigua pel carrer Major que mai en la vida havia baixat. Què dius? Pela. Diu, collons, no costa res contractar més gent. Que haurà gent en poble que està parada. Que bé, limpia això quan? Un moment. Els cotxes i els camions els lligaven una corda i no els tiraven. Sí.
Sí, dona. Aquí madruga, porque yo digo, mira, saps que hi ha mi porta.